Aquest cap de setmana serà un dels més especials de l'any. Se celebra la Mercè, així que farem un repàs dels actes més destacats de cada jornada. Divendres, la festa arrencarà oficialment amb el pregó, a càrrec de Ferran Adrià. Un cop acabat, una bona opció és assistir a les projeccions a la façana de l'edifici, que el converteixen en un espectacle de llum i color ple de fantasia. I si voleu acabar la vetllada amb un altre espectacle, no us perdeu Passat en Futur, de Dani Serra i Frank Aleu, un repàs a la història de la ciutat des del 16 del 1714 fins a l'actualitat. El podreu veure al Parlament. I la nota musical de divendres la posaran Los Manolos i Peret. Compliran de rumba la plaça de Catalunya. Dissabte us recomanem que passegeu pel Parc de la Ciutadella, l'espai on conviuran aquests dies la Barcelona del 1714 i la del 2014. A la ciutat de la Bullícia sabreu com es vivia fa 300 anys, amb recreacions històriques, processons festives i espectacles. I pel que fa a la Barcelona del futur, no us perdeu una mostra del talent més innovador dels artistes de carrer. Un cop sortiu de la Ciutadella, no deixeu de passar pel passeig de Lluís Companys, on us espera la mostra de vins i caves de Catalunya. Al vespre, un dels concerts destacats del BAM és el que oferirà Miles Kane a l'antiga fàbrica d'AM. Diumenge, els més esportistes tenen una cita a la tradicional travessia nedant al port. També serà un dia on la tradició tindrà un paper destacat amb la festa castellera de les colles convidades i la porta de l'infern i el correfoc al vespre. Dilluns a la nit, els carrers de la Barcelona Vella seran l'escenari per on passarà la xambanga de gegants, una passejada carnavalesca que sortirà del Museu Marítim. També hi haurà diversos concerts d'emissores de ràdio als escenaris de l'Avinguda Maria Cristina i del Fòrum, amb actuacions com les de De La Fe i Les Flores Azules o NEC. I dimarts, Diada de la Mercè, el matí de Festa Major serà un dels plats forts del dia. Hi haurà els trabucaires, l'anada ofici, el ball de l'Àliga i els gegants i la Diada Castellera de les colles locals. A la tarda, la festa seguirà amb la cavalcada de la Mercè, que enguany se suma a la commemoració del 1714. Començarà a les portes de la Ciutadella i comptarà també amb la participació de la Coronela de Barcelona. I el gran final de festa serà un any més el piromusical de la Mercè, una celebració de llum, foc i música que il·luminarà el cel de Barcelona. Aquests dies no dubteu a consultar el web de la Mercè, on trobareu detallada tota la programació d'aquests dies. Gaudiu del cap de setmana!